l'Eixample no estava projectat així. 165 anys enrere, al setembre de 1860, la reina Isabel II va col·locar la primera pedra de l'Eixample a la plaça Catalunya. El que potser no sabies és que ara aquest barri tan icònic podria haver estat molt diferent. Barcelona estava en crisi, la gent emmalaltia molt i fàcilment. Per tant, es necessitava ràpidament un pla per higienitzar la ciutat i fer-la créixer fora de les muralles. Simplificant força, es va convocar un concurs, el va guanyar Antoni Rovira i Trias, però, spoiler, no es va acabar fent el seu projecte. La seva idea era fer créixer Barcelona del nucli antic cap a les perifèries, amb barris ben diferenciats i avingudes concèntriques, situant la plaça Catalunya com a centre neuràlgic. S'inspirava en el model del Ring de Viena o el projecte Haussmann de París. Llavors, si va guanyar, per què no es va fer? Doncs pel govern central de Madrid, que va imposar per decret el pla d'Ildefons Cerdà. Aquest consistia en una quadrícula uniforme amb carrers amples pensats per maximitzar la ventilació i integrar serveis. Una proposta més innovadora, igualitària i, sobretot, higienista, que va marcar per sempre el futur i la història de la ciutat. L'únic és que Cerdà no se centrava en la plaça Catalunya com d'altres que sí que ho feien. Per ell, el centre neuràlgic de la ciutat era la de les glòries. La realitat és que ha acabat passant una mica al contrari. Hi va haver moltes altres propostes per intentar expandir la ciutat, com per exemple aquestes, però cap era tan transgressora com la de Cerdà. Què hauries preferit tu? Una Barcelona més radial o la quadrícula que tenim ara? De totes maneres, avui ningú discuteix que el pla de Cerdà, sigui com sigui, ha marcat el passat, el present i el futur de la nostra ciutat. És per això que dèiem que